normalment a tots. Abans de, abans de començar la sessió plenària, vos comunicaria que guardarem un minut de silenci per les víctimes de l'atemptat de París, una gran mort, molt de gent, 132 persones, 135 persones ja. Entonces, sí que vull dir, per favor, que estarem durant un minut callarets i en memòria i en record d'aquestes persones que han mort i estan ferides en la punta d'atemptat de París. Vale, pues moltes gràcies. Digo també que aquesta iniciativa a partir de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, m'he posat en contacte amb alguns alcaldes i he trobat convenient pues, fer aquest xicotet recordatori de les víctimes. També donar les gràcies a les dues regidores transfugues perquè amb molt bona idea i com són campilles han presentat a l'1 i mitja un escrit dient el mateix. El que s'han enterat de la convocatòria i hem pogut fer-se la foto, perquè clar que sí, no hi ha foto. També antes de començar el pleno, volia també fer una puntualització, és que se'n recordeu tots que vam celebrar l'altre dia el posar una bandera en contra per estar, o sigui, estar a favor de reconèixer pues, el que està passant en totes les dones que estan maltractades i estan carregant-se de les seves parelles, tant dones com algun home. Dic-vos que la regidora de Benestar Social, Mari Carmen Seguí, va rebre una notificació el dia 27 d'octubre per a que ens adherirem a la campanya que estava fent la Diputació de València. Així està el correu que ens envia. Després, a continuació, per acabar també a la bandera, una bandera morà que vau veure ahir. Posteriorment, també va enviar tindre una notificació de Diputació per a tornar a replegar la bandera, que va haver un canvi en el que era el punt de replegada del dia 30 d'octubre. Clar, en el moment que s'enteren les dues regidores transfugues, presenten també un escrit dient que per la dona maltractar, per que sí, per callar, que l'Ajuntament posi la bandera morà en el balcó. I després de fer l'escrit, que la primera dona se suma ja a Miento efectuada per la Diputació, quan moltes ja fa setmanes estaven recibint notificacions, després tenen la poca vergonya d'agrair a l'Ajuntament de Villalonga que després de la petició efectuada per aquestes dues regidores i a les 8 del matí se'n venen a l'Ajuntament i es fan la foto i pengen en el Facebook ha sigut gràcies a elles. Vol dir perquè quan els mireu a la cara sapigueu de quina pasta estan fetes. Fotos i fotos i es veu que sense elles l'Ajuntament no pot funcionar, suposo que hem de pensar. I dit aquesta declaració, que són importants perquè estem tractant d'utilitzar sentiments i coses que no tenen jugar per atraure un partidisme polític, crec que això no ho fem, o no ho fem mai. Dit això, es comença el plenari. Es comença el plenari de la sessió extraordinària del 16 de novembre de 2015, a les 20:30 en la primera convocatòria.
El primer punt de l'ordre del dia és lectura i aprovació, si és procedent, de la minuta de l'acte de la sessió anterior de data 29 de setembre de 2015. Qualsevol intervenció respecte a aquest punt? Sí. A mi m'agradaria fer una puntualització. En el punt 9, preguntes, prems i preguntes. De prems i preguntes. Sí. Hi ha un moment que diu, reitera públicament, però l'alcalde està parlant de les disculpes que li demana el senyor tècnic Jorge Ferrer pels comentaris fets en el plenari interior, ja que va complir amb el seu treball. M'agradaria que constara que l'alcalde està en possessió d'aquest informe. Crec recordar que sí. És que ho diu, però així no està. Jo voldria que s'afegir això. Home, que el va llegir així davant de tots. No, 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 no. Llegir no ho va llegir. No ho va llegir. Passava així. No, no. Va dir, va, que està en el vídeo. Sí, però pues, mira, que tenia així damunt de l'informe. Vostè diu, així tinc l'informe, sí. No el llig. Li diu que així el tinc, per això vull que conste que conste així que vostè està en possessió d'aquest informe. Ah, clar! Això dic jo, que és... Així que no ho val? És que l'ha demanat en diverses ocasions al treballador i a la senyora secretària m'han dit que no el tenen, que el té vostè. El tinc jo, sí. Per això, que si fera el favor de, o de deixar-lo en l'expedient sí. O que se me passara una còpia... Vale, doncs només tinc un minut de temps, doncs intentaré buscar-lo i entregar-lo. Si ho agraeix. Moltes gràcies. Però que conste, que conste... Vostè n'ha entrat? Sí, sí, que conste. Que l'alcalde està en possessió de ser. Que consta en acta que estic en possessió, que consta en acta també per favor, que en la vida del possible, lo antes possible, li faré arribar al senyor regidor, don Santiago. Alguna intervenció més sobre el punt de l'acta? Vots a favor? La segona és l'acceptació de la delegació per a contractar l'obra d'adequació del carrer dels Vells per al del joc de pilota valenciana PEVOS 2014-2015. Bueno, sabem tots que és... S'ha fet un canvi en el que era, se'n recorda tots de la famosa línia elèctrica que creuava el camp de futbol, que ho vam portar 4 o 5 voltes al pleno i les 4 o 5 voltes em tombaven o deixaven damunt de la paleta d'això. Però el que fem ara és, per no perdre aquesta subvenció, donar que n'hi ha una escola de pilota en Villalonga que té molt d'èxit i hi ha molts xiquets que estan jugant de pilota valenciana, que és un esport autòcton, estaven jugant actualment en el carrer dels Vells. Com està el paviment, que l'asfalt està prou malament, doncs per no perdre aquesta subvenció la destinem a pavimentar, m'ho van demanar una pilota, m'ho van demanar que llavors si podien pavimentar aquest tros de carrer per a que sigués poder jugar en aquestes condicions de pilota. Entonces el que fem és portar a pleno l'acceptació de la delegació per a contratar l'obra a l'equació del carrer dels Vells i del joc de pilota valenciana. Qualsevol intervenció. Sí, nosaltres preguntem l'urgència, en què consisteix l'urgència de portar avui a un plan extraordinari i aquesta ajuda. Home, l'urgència era que si creés el més possible puguem tindre el carrer per a poder jugar correctament. Suposo que el teu fill no jugarà a pilota valenciana, però hi ha així xiquets que juguen a pilota valenciana de les persones. Suposes, així. Sí, és que no sé si el teu fill juga a pilota valenciana. Per què ho suposes? Perquè sí que sé que hi ha gent que juga. 30 xiquets juguen. Clar, entonces creiem que és important. Però de l'urgència, quina urgència? O sigui, no hi ha ninguna urgència, simplement portem al punt de l'ordre del dia el poder aprovar aquest punt. Una volta s'aprova, si s'aprova, si voleu que els xiquets juguen correctament, doncs entonces ja s'adjudica l'obra i el més possible que els xiquets puguin jugar a pilota. Evidentment que estem a favor, evidentment. No li cap a ningú dubte. El problema és que la comissió molt presenta aquest punt de sopetó i encara no hem vist ninguna informació al respecte. Per això li pregunto jo de l'urgència. Si no hem vist ningú de tots els regidors, que jo sàpiga, cap documentació respecte a aquest punt, que són 20.000 euros, doncs no podem decidir si està bé o no està bé, o aquests 20.000 euros venen d'aquesta subvenció, o els altres vosaltres d'un calaix. Per això li diem de l'urgència. Però si no n'hi ha una urgència, estem un pla extraordinari. Per això mateix, l'ordinari és la setmana que ve. Si vostè actua correctament,
ens dona la informació als regidors, ahir tenen la informació d'aquest punt, la mirem i automàticament la provem si està tot correcte. La comissió ens va dir, entre aquest punt, i no teníem informació. Tinc informació? La secretària em confirma que sí que vam parlar d'un punt i ho vaig explicar el que era. Espera. La comissió informativa. Sí. Però i la documentació? L'expedient d'aquest punt, Enric. Però què vols voler? Els metres quadrats de piso i el tipus d'aglomerat? L'ajuda d'on ve? Home, de Diputació, ho vas dir, que fos 2014-2015, no? Això és el que dius tu. Això és el que dius tu. Enric, jo vull veure... A veure, Helena, perdona, no és el que... A veure si és que estic dient una barbaritat. De normal, els punts que van a la comissió informativa no van en un expedient que es mostra allí, en la comissió informativa. On està la informació? Sí, sempre, des del moment que vaig convocar, sempre. Estava allí la informació i no la trau? Se la queda a la carpeta? Perquè van preguntar per la informació. Anem a veure, estem convocant les comissions de setmana a setmana. No ha vingut ningú a demanar una còpia. Com tinc que jo posar un expedient si Diputació no autoritza aquest canvi? Ningú l'ha demanat. Ningú l'ha demanat, ningú ha vingut a demanar aquest canvi. I estava. El que no estava és quan es va convocar en l'ordre del dia, perquè el senyor Sigalat em va dir ha vingut a estar de Diputació de la plataforma. Si ho aprovem, més pront es tramita. I li vaig dir, com tinc una comissió, no estava en la convocatòria de la comissió, però ja la comissió sé que ho vaig explicar. I ningú ha vingut a demanar esta fulla. Però ja estem en les mateixes. No estem en les mateixes. El dia de la comissió, esta documentació estava. I si no la pots passar per correu electrònic? No me vaig a passar res per correu electrònic. El que vull és que vinga l'Ajuntament. A veure, algú del públic no entén que tota la informació del plenari està a disposició de senyors regidors perquè puguen vindre a l'Ajuntament a veure-la, a fer les preguntes que creen convenient. Algú d'ací això no ho entén? És que pareix ser que els regidors no ho entén. Vostè té dies sols per a vindre ací a treballar, no entenc, perquè dimarts i vendre està ací vostè, no? Jo no tinc aquesta disponibilitat horària. Hi ve de molt temps lliure. Escolta, jo no puc. Vostè ha tingut sort, però jo no puc. Doncs no estigues de tot, per què vens de regidor? Com tenies que ser alcalde si no tens disponibilitat horària? Tota la vida, s'ha passat la informació per correu electrònic quan s'ha pogut. Sí, el que passa és que vostès ara han tallat aquesta informació i han dit no se li dona més per correu electrònic, que vinguin ací. Com saben que alguns no disposen d'aquesta disponibilitat horària, tenim més dificultats. Però no patisquen, no patisquen. Vindrem per la vesprà, vindrem per la vesprà. Es podrà vindre per la vesprà o no? Senyor secretària, si jo... No, si la vesprà no ho diré. Entonces, què fem? Hi ha una cosa que es diu deure indesposable. Que jo, per preparar-me el pleno, aquesta matí, en l'institut, he agarrat i m'ha sortit un pèrdic de 3 hores per poder vindre ací i veure repassar els interessos del poble. Si jo puc fer-ho i està reconegut per la llei, per què vostè no vol fer-ho? És que no l'entenc. No vull, no. Llisques, per favor, un pla de conservar-ho que va dir vostè, no? Suposo que ha regirat per la mateixa llei. En sentit que hi ha una cosa que es diu un permís per deure inexcusable, que és que quan tenim els regidors que fem una feina a l'Ajuntament, sol·licitem un permís de X hores i m'honoren automàticament. Entonces, clar, això vostè tampoc ho entén. Jo penso que és molt fàcil. Ara, altra cosa és que vostès vulguin dir de l'Ajuntament d'interessar-se per les coses del poble. Això és altra cosa. Ai, senyor. Però vamos, no sé. És la transparència que vol donar l'Ajuntament? Transparència? Però si està tot damunt de la taula, la senyora secretària. Ara, que està damunt de la taula. Com que ara? Sempre ha estat. Però per què en la comissió informativa... No em digues... Perdona, algú de vosaltres vol sentir informació respecte a la comissió? Digueu-ho. No estava jo. Vosaltres també estàveu. Vau dir sentir alguna? O és que si sabíeu el que... Estan 7 regidors... 7 dius que no s'ha comentat. Sí, però es va comentar. Es va comentar, però... Com aquest comentari que has fet tu. Clar, explicar les coses. Si voleu veure, estan els papers ahir. Això ja no m'ho crec. Expliqueu les coses. Posem a la disposició dels senyors regidors la documentació perquè puguen mirar-la i fer les preguntes que creien convenient. I mos diuen pocs transparents. O és la transparència. Si vols que t'ho donem més collonet, us fes un xiquet a la boqueta, a la cullereta, a la papilla. Però em pensé que ja eres majoret, Santi. Jo em pensé que ja eres majoret. Pagar-te les coses més en sèrio. Pensé jo, eh? Ara, cada un pot fer el que vulgui. Jo pensé que així està tot, i m'ho dic, però tot més així. No ho sé.
Alguna intervenció més? Sí, sí. Igual que es van donar la còpia de pressupostos, perquè ens dones una còpia d'aquest informe. Tant costa. De pressupostos sí que me'l va donar una còpia, no? Això sí. Ah, i de això no. Bé, doncs demana-la. Però jo això no t'ho vaig demanar. El pressupost no t'ho vaig demanar. I me'l va preparar una còpia per cada cosa. Bé, perquè el pressupost és una cosa que és molt gran, molt complicat. I és que si no dieu que no vol la còpia i que no hi ha transparència. Ara que vos donen la còpia dels pressupostos, ara també et queixem de que vol la donen. Que no sé ja si què pensar. Jo no sé ja què pensar. Bé, nosaltres demanem de baixar-ho damunt de la taula perquè no tenim informació suficient. Molt bé. Com podeu veure, retrasant, com abans era la línia de futbol, ara és retrasar que els xiquets puguen jugar a pilota. Una setmana. Esteu escoltant-ho després? Una setmana. Senyal, que juga a pilota? Setmana que ve n'hi ha un plenari. N'hi ha un plenari la setmana que ve? Sí, senyor. Que acaba de convocar, crec. Sí que està convocat. Està convocat, ja. Mira, veu, ni ho saps. Ja ni ho saps. Ah, doncs sí que tens informació. Ni ho saps. Sí que tens informació. Si està convocat, ni ho saps. Jo, que no ho sé jo. Home, si hi ha una convocatòria, doncs sí que la recuda, entonces. Com quedem, entonces? Tens on tens informació? Antes, mira un mentiroso un cotxe. La informació que vol donar. L'altra no, evidentment. Vosaltres continueu retrasant. Desgarra la informació, el que m'està clar. Vale. Vots a favor de... Espera, no? Sí, parlem. Bé, el Partit Popular, per supost, que donem suport a l'Escola de Pilota i a qualsevol associació del poble, i apoyem el deixar-ho damunt la taula perquè ni tenim dades ni tenim documentació en la com fa revisar, és a dir, el fa revisar, que estigui bé. Sí, perquè aquesta cançó me la conèixia fa 4 anys. Pues bueno, pues por ahora sí me lo mal cuento y también de cançó. No hay documentación en la comisión, no pueden ni estudiar de qué va el tema, 10.000 euros, no saben lo que va a hacerse en 10.000 euros, un trozo de carrer, 10.000 euros, pues será un poco caro o no caro, no saben, no tenim documentación. Por lo tanto, si es deixa damunt la taula, nosaltres apoyarem que es deixa damunt la taula i la setmana que ve s'aprovarà en tota la documentació a estudiar. Molt bé. Quatre voltes portat al plenari la subvenció esta per a línia elèctrica del camp de futbol. Quatre voltes en el plenari, que tots sabeu, perquè esteu així molts de vosaltres, que va vindre l'arquitecte, va vindre l'aparellador. Després d'explicar-ho quatre voltes, sabeu com us ha quedat que es quedarà damunt de la taula. Obras son amores y no buenas razones. Ja heu dit que ho tenim molt clar. Doncs deixem-ho damunt de la taula. Voleu deixar-ho damunt de la taula? Oído? Doncs que es quedi damunt de la taula, suposo. No sé, què voleu fer? Alguna intervenció més? Sí. Només dir, això és una subvenció de Diputació. Per poder fer el canvi d'obra, o sigui, tinc que demanar permís a la Diputació. Si la Diputació ha autoritzat que aquests 20.000 euros gasten en una cosa i no en una altra, és perquè aquests diners estaran justificats que van a gastar-se allà. Per tant, no sé a què venen els dubtes ara de que si aquests 20.000 euros van a gastar-se en un asfaltat o en què. La memòria econòmica que ha enviat el tècnic de l'Ajuntament a Diputació i Diputació ha dit acceptem el canvi d'obra. I ara tiene que estar justificat, no? Amnistia de memòria. Aquesta memòria, justament, l'Ajuntament, amb l'autorització de Diputació, estava en la carpeta de la senyora secretària en la comissió informativa. I si no la van voler veure és perquè no la van demanar. Tenien pressa d'anar-se'n i se'n van anar. Això és. A veure, espera 5 minuts i que ve mitjà. Me'n pots ensenyar l'informe o l'expedient? L'havíem vist. No el van demanar, estava allà. Ara ho fa gràcia a vosaltres, no? Ara riu vosaltres, com ho diria? Tot de sempre. Quants anys paralitzant? Un paralitzant. Sí, Nando, parla bé. Bueno, vosaltres no sabeu, per supost, anem a deixar-ho damunt la taula conforme dit Anna. Em pareix molt bé el que dit Juanjo. Molt bé. Si està tot tan clar, que suposa que estarà tot clar, evidentment, deu d'estar clar. Nosaltres ens assegurarem que estigui clar, perquè si diguem que sí, som responsables de qualsevol vosaltres. Llavors, quan tinguem clara la documentació, segurament cal dir el 100% que la setmana que ve s'aprovarà perquè aquests xiquets tinguin el carrer asfaltat i en condició. El més segur, la setmana que ve, quan veiem la documentació.
Però com anem a dir que apoyem aquesta obra, que nosaltres, que és una iniciativa que no hi ha que estigui mal, que està bé, tot, jo penso que tots hem dit que està bé. Quan tinguem clar que tot està bé i nosaltres estem convençuts que està tot correcte, de moment anem a deixar-ho com a taula. Jo us demanaria, senyors regidors, que per favor perdenen 5 minuts del seu temps per vindre a conèixer carpeta i poder comprovar que la documentació està bé. Vull posar a tots els veïns de Stics que la carpeta estarà, per favor recordeu-se, estarà en la carpeta de la senyora secretària. A veure si ara, la siguiente semana, tornemos a decir que no estaba o que no se ha del tema. ¿De acuerdo? A recordarse de la documentación. Pero la información está en la carpeta, ¿sí? Claro. Igual como el informe del señor Pérez, que no está en la carpeta. Lo tengo usted, la demanda de funcionaria, la secretaria, sí. Diuen que no lo tienen. Que no está en la carpeta. Que no, el informe lo tengo yo. Ahí. Sí, he jurado. Y está en acta apuntada que lo tengo yo, el informe. No puedo hacer una fotocopia y dejar otra vuelta en el expediente. I t'han dit que és el lloc on te'l cop. I t'han dit que quan puc, jo ho faré. No te sent. És que jo també treballo, Santi, tu treballes. No. Jo també treballo. No vull dir-li. Passa, que cada un. No. Estic parlant jo, per favor. Estic parlant jo, el tribut d'educació. Estic parlant jo. El que passa és que jo, en el temps que tinc, me les desitjo i me les invento per a poder portar el poble junt amb els regidors de l'equip de govern i estar pendent de tot. El que passa és que si vosaltres passeu de tot, com els últims 4 anys, passa totes aquestes coses que passen. Perquè jo penso que tota la gent no té clar que tota la comunitat és d'ahir i se vos oblida demanar-la. Per que ara en el pleno, retrasar una setmana més, doncs, que sí que és una escola. I menys mal que n'hi ha un plenari d'ací una setmana. Perquè si no n'hi haguera, mos hauríem d'esperar 2 mesos al pròxim plenari. Però bé, vas dir el mateix. Entonces la proposta que fem és que es queda damunt de la taula? Ho he dit clar. Vale. Vols a favor que es queda damunt de la taula? Vols a favor en contra que es queda damunt de la taula i així no poder fer que sigui jugant el possible? Tercer punt de l'ordre del dia. Aprovació, si és procedent, dels pressupostos de l'entitat local de l'exercici 2015. Bases d'execució i plantilla de personal. Com és una cosa tècnica, vaig a pregar-li a la senyora secretària si pot explicar-me on estem, un extracte més o menys, per a que la gent dels veïns del poble puguin més o menys veure les línies i tot això. Portem els pressupostos de 2015 perquè sabem que, en moment tampoc no hi ha informació, porten 4 anys o 3 anys, tombamos els pressupostos i estem funcionant encara en els pressupostos prorrogats del 2013. Del 2013. Vale? Com la situació de l'Ajuntament i del poble no és la mateixa que el 2013, doncs hi ha factures que estan pendents de comptabilitzar i n'hi ha factures que es tenen que pagar. Tots veurem que l'últim plenari no va voler pagar les factures. Entonces, el que es tracta és de portar el plenari aquests pressupostos per a veure si es diguen aprovar-los i així ja podem pagar els proveïdors dels quals és alguns per així i poder tirar el problema endavant. Com vulgui, senyora secretària. Jo me'n vaig a llegir la memòria de l'alcaldia, que és un resumen dels pressupostos. Formulat el pressupost de l'entitat corresponent a l'any 2015, el seu contingut en resumen és el següent. Pressupost de despeses, perquè respecte a les despeses corrents, existeix un augment de 177.538,97 € en relació a les previsions inicials de l'entitat. Percentualment suposa un augment del 7%. En matèria de personal, s'ha consignat crèdits suficients per a fer front a les nòmines i quotes socials del personal pertanyent a aquesta corporació. En matèria de despeses envers corrents i serveis, s'ha consignat els crèdits necessaris per afrontar les obligacions ordinàries exigibles durant l'exercici i suposa un augment de 154.222 €. En el capítol tercer s'ha consignat quantitat suficient per al pagament dels interessos dels préstecs i s'ha minorat l'aplicació pel cobrament de les subvencions, tres factors. En el capítol quart s'ha consignat les subvencions que l'Ajuntament atorga a les entitats sense ànim de lucre i a particulars i a l'aportació a l'organització de les festes patronals.
En relació a les despeses de capital, s'han previst en les partides corresponents del capítol 6 les inversions reflectides en l'annex d'inversions. En el capítol 9 es prevé la quantitat corresponent a l'amortització dels plaques vigents. Estat de despeses. Despeses de personal, 1.482.600. Despeses en descorrents serveis, 1.026.193. Despeses financeres, 43.087. Transferències corrents, 204.222. Operacions corrents, 2.770.000. Inversions reals, 184.259.96. Espacius financers, 209.700. Operació de capital, 403.959.96. Total pressupost, 3.159.978.96. El pressupost d'ingressos. Els ingressos per operacions corrents augmenta per aquest període en 134.989, que equival a 4,7%. En el projecte de pressupost es consignen aquests imports que es liquidaran dins de l'any, havent-se utilitzat les bases que s'emeten en el punt econòmic i financer que s'acompanya. En relació als ingressos per recuperació de capital, les inversions d'aquest any es financen amb les subvencions previstes en el capítol 7 i en recursos municipals. En aquest moment, el qual en remet, s'establirà el fons de finançament de cadascuna de les inversions. L'estat d'ingressos, impostos directes, 1.640.000. Impostos indirectos, 45.000. Taxes i altres ingressos, 462.996. Transferències corrents, 1.630.268. Ingressos patrimonials, 10.000. Transferències corrents, 2.988.168.96. Transferències de capital, 171.800. Operacions de capital, 171.800. Total pressupost, 3.159.978.96. Esta es la memoria de la alcaldía. Si voleu, no sé si me la memoria, pero yo he la memoria. Bueno, pues lo que dice la secretaria, simplemente es por tiempo para poder contabilizar todos los diners que tenemos en facturas y apagades, que sabeu que ha sido una obsesió d'aquest equip de govern en pagar pronte als proveïdors, com no passava mai en aquest poble ni en aquest ajuntament. Entonces, per tant, creiem que és una cosa necessària i quan tant és millor per poder pagar les factures pendents perquè tenim els diners del banc i no podem pagar als proveïdors. D'acord? Simplement és això. Són uns pressupostos que, imagineu-se com estem ja avançats ja, que estem acabant ja 2015 i una volta estiguin aprovats, ja farem i estudiarem i presentarem els pressupostos del 2016, donant compte a tot el món, al poble, en els pressupostos participatius que va entrar nosaltres, des d'aquí del govern, i el que estem fent en els últims anys. Qualsevol intervenció? Sí. No entenem l'urgència de portar un pressupost a un plenari extraordinari quan la setmana que ve tenim un ordinari, puesto que són uns pressupostos d'este any. Avui estem a 16 de novembre i no entenem com el 16 de novembre hem d'estar ací debatint uns pressupostos quan l'any està vençut. Lo normal seria estar mirant un pressupost del 2016, que és el que anem. L'any 2015 ja està acabat. No entenem l'urgència, no entenem per què s'ha de fer un plenari extraordinari. Hem demanat el registre d'entrades anul·lades de plenari extraordinari, perquè no trobem cap urgència en això. Però, bueno, no s'ha negat i assisten tots. No entenem el per què no estan tots els documents que haurien d'estar en un pressupost per estudiar. Falten els estats de situació i moviments del deute, falta la liquidació del pressupost i falten els estats d'execució del pressupost. És a dir, perquè ens entengam, nosaltres tenim ací una proposta de l'alcaldia de què és el que es preveu que va ingressar-se i que s'ha de gastar. Però no sabem què és el que s'ha gastat. No sabem a data avui, 16 de novembre, què és el que s'ha gastat mínimament a 31 de desembre del 2014 o a 31 de juny del 2015.
Jo no sé si el que s'ha pressupostat així en una partida qualsevol que anem a ingressar 4.000 euros, jo no sé a 16 de novembre si aquesta partida què és el que s'ha ingressat. Si s'ha ingressat uno, dos, jo no puc tindre una opinió de si aquesta estimació és correcta o no és correcta, perquè no tinc la liquidació del pressupost. Ni a l'any sencer tancat, ni al mig any, que perfectament, amb les dades en què estem, se podrien tindre. Veient això, que ens falta informació per a poder sopesar si aquest pressupost és viable o no és viable, hem estat mirant pressupostos d'altres ajuntaments per tindre un exemple aclaridor de tot això, i per exemple hem tropeçat en un ajuntament que el nombre d'habitants ve a ser el mateix i sobretot el pressupost és el mateix, en el qual sí que estan tots aquests documents i en el qual podem veure classificació per classificació, partida per partida, el que es pressuposta i el que s'ingressa o se gasta. I se pot veure la variació que n'hi ha partida a partida. En aquesta informació en la mà, si la tinguem, que és el que toca, podríem nosaltres sopesar si és un pressupost datiu, si és un pressupost real, si és un pressupost que s'ajusta al que està passant dia a dia en aquest ajuntament. Sense aquesta informació, nosaltres és impossible que puguem saber si és un pressupost fiable o no. Ja vam veure que l'estat de comptes en l'anterior plenari que estava, no tenia raó de ser i per això no ho vam aprovar. Veient aquest pressupost, entenc moltes coses de l'anterior plenari perquè puc entendre que conforme se presenta aquest pressupost és impossible que els comptes de l'Ajuntament estiguin correctes. És impossible, perquè no és un paper, és una simulació, és un... Bueno, plenar paper per plenar paper. Són comptes, n'hi ha dades, com per exemple, així no se posa en el capítol 1, que és de personals, no se posa partida a partida tots els sous i salaris de funcionaris, de policia, de laborals, i resulta que totes les xifres són redones. 90.000, 12.000, 42.000, 55.000. Crec jo que a aquestes fetges ja hauríem de saber què és el que se paga a un funcionari, a un policia, a la Seguretat Social, ja se podria fer una estimació més correcta. Però, clar, el dato principal és que aquests pressupostos estan fets de maio. I ningú sabia res d'aquests pressupostos fins que arribem ara, la setmana passada, el dimarts passat, que no se convoca urgentment a comissió informativa per aprovar urgentment aquests pressupostos, quan l'any està vençut. Què passa? Que n'hi ha un munt d'incongruències. N'hi ha un munt d'incongruències i n'hi ha coses que no tenen sentit. Quan un ajuntament paga a sueldos i salaris sap perfectament el que paga. I no se poden fer unes xifres redones de 90.000, 12.000, 42.000, 55.000. Jo no sé el que realment ha pagat aquest ajuntament. La gent de funcionariat i laborals no varia d'un any a l'altre, excessivament. No varia, per la qual cosa, si l'any passat ja vau tancar la comptabilitat el 31 de desembre, que és el que toca, i jo crec que en un pressupost l'any següent ja s'ha de comptar les xifres conforme són. I nosaltres sabríem si aquesta partida puja, si aquesta partida baixa, si n'hi ha necessitat, si no, però així no, nosaltres és impossible que puguem sopesar si això és correcte o no és correcte. Després n'hi ha un canvi de l'últim pressupost, és un intret, suposo també per la seva llei que li toca. Entonces, les partides, conforme estaven explicades en el pressupost 2013, no estan exactament en els mateixos casillers que en el 2015. I això toca també que no pots comparar exactament les partides a què correspon 2013 i com ha desenvolupat i com ha arribat el 2015. Jo entenc que això tens que portar una normativa que ens la vigem perquè ja han passat dos anys i és així, però això te deixa en un núvol que no saps això a què respon. No hi ha informació i no hi ha transparència.
en quant a el poquet que hem pogut anar mirant, vas llegint i vas mirant, vale, en el temps que ens ha donat, sí que hem vist que n'hi ha coses que a nosaltres ens agradaria que això s'haguera fet participatiu, a fer-ho a tots a tot l'Ajuntament, a tots els consellers ací presents, i ens haguera donat una oportunitat de poder dir, pues mira, ens agradaria que en aquesta partida això se pujara o en aquesta partida creguem que així se podria retallar. Vale? Si són pressupostos. Ara, si el que vostè ens dona així són uns pressupostos en redondeo sobre algo que ja ha passat i que ja s'ha gastat o que ja ha ingressat, pues no li ve cap sentit. Per això ha de començar a dir que no sé quin sentit té estar així parlant d'un pressupost 2015 a 16 de novembre. Hauríem d'estar parlant d'un pressupost a 2016 sobre el que ha passat en el 2015. Perquè si jo no sé què és el que s'ha gastat i què és el que s'ha ingressat en 2015, ni puc veure si això és real 2015, ni puc parlar del 2016. Però això necessitem més informació i és el que li han demanat